Preservar l'entorn i tenir cura del planeta és una tasca de tothom i, per descomptat, també de l'Ajuntament. Protegir el patrimoni natural que encara tenim i millorar el sistema de neteja viària, especialment al barri de la Plantera, són per a nosaltres prioritats inqüestionables. Lluitarem per a garantir la conservació del paratge natural de Pinya de Rosa, així com el seu jardí, el delta de la Tordera i els boscos del Vilar. Exigiremos una propuesta popular para que el pueblo decida sobre la ampliación de la autopista C32 entre Blanes y Lloret por el paratge del Vilar. Recuperarem els camins de ronda com a patrimoni natural i turístic del poble. Implantaremos pipicans y un parque para perros, consiguiendo así un espacio libre para animales de compañía. Necessitem millorar la consciència ecològica de tots plegats. Treballarem per educar en la conservació i el respecte pel medi ambient. Volem un Blanes net i sostenible. Recuperem Blanes.